L'Escola Badruna de Puigcerdà ha celebrat aquest divendres el Dia de la Pau. Els gairebé 400 alumnes, mestres i alguns familiars s'han aplegat a la plaça del Call per demanar pau al món, un desig que aquests dies pren un significat encara més especial per l'actual conflicte a Ucraïna. Per això, representants de cada curs han llegit unes paraules als assistents demanant que s'aturi la guerra, que els infants puguin tornar a l'escola i que situacions com la que es viu en aquell país es puguin solucionar parlant. Els nens i nenes de P4 volem que s'aturi la guerra d'Ucraïna i que hi hagi pau a tot el món. Ens manifestem contra la guerra i volem donar llum a tots els infants d'Ucraïna que han quedat sense escola. Us anem a lluitar per un món millor. Ensenyem la foscor de la guerra amb la felicitat del nostre cor. Us oferim acolliment i desitgem que la guerra acabi aviat. A més, demanem que les guerres i els conflictes armats acabin i es puguin solucionar les coses parlant. Per finalitzar, demanem respecte, companyerisme, empatia, generositat, amabilitat i valentia per ajudar els altres. El Dia de la Pau es celebra el 30 de gener. La situació sanitària va obligar l'equip directiu del centre a ajornar uns mesos aquesta celebració, tot i que la temperatura de 0 graus al migdia era més pròpia de l'hivern. Des de l'escola veuen important implicar tot l'alumnat en una jornada així. De fet, fa dies que l'aula treballa en aspectes com la solidaritat, l'empatia o la resolució de conflictes. Cada cicle explicar una mica el seu propòsit que volia aquest any contra la guerra d'Ucraïna. I tothom hem donat la mà per tots els que més que res arriben al nostre país. Esperen amb il·lusió aquesta festa perquè ja des de petits, des de P3, doncs que cada any ho celebren. I després també, a part, doncs es decora l'escola infantil, doncs a cada classe doncs fan, doncs, per exemple, els de P3 han fet un colomet, els de P4 han fet un collaret amb el símbol de la pau. Bueno, anem fent cosetes a cada classe. En el cas dels alumnes de secundària, han aprofundit més en el conflicte actual, tot intentant fomentar l'esperit crític entre els joves. Els hi hem passat algun vídeo i hem intentat doncs, debatre una mica amb ells quina opinió tenen i què en pensen, no?, de tot plegat, si veuen possibles solucions, si no les veuen. Bueno, a aquest nivell ens agrada una mica treballar el pensament crític. L'acte ha comptat també amb la lectura d'un poema de Joana Raspall, la interpretació d'una peça musical a l'acordió per part d'un alumne del centre i el cant d'una cançó de Damaris Gelabert.